tener, vull donar-vos la benvinguda com a alcalde de València. El vostre nom, llibertat, igualtat i fraternitat, ens duu bells records, records amables i de moments on la història de la humanitat ha donat passos importants endavant. Records de la Revolució Francesa i l'arribada de la democràcia a Europa. Magues, teniu uns noms que encisen a qualsevol persona que somia, busca i treballa per a millorar la vida de les persones sobre la terra, de totes les persones lluitadores de la llibertat. Els vostres noms ens fan recordar el treball incessant de milers de persones que al llarg de la història de la humanitat han ajudat, han contribuït a lluitar contra totes les injustícies, totes les intransigències i les brutalitats que impedien d'una forma o una altra la vida dels éssers humans en condicions de dignitat. Amb la vostra presència, magues, volem començar a recordar i també celebrar un aniversari. Ho deien abans, l'aniversari, el 80 aniversari de València com a capital de la República allà en 1937. Enguany, 2015, farà prompte, 2016, perdó, farà 8 anys de l'alçament del general Franco contra la República i del començament de la barbàrie de la guerra civil i el franquisme posterior. De la seva barbàrie només vull recordar una dada. 35 anys després de l'arribada de la democràcia, continuem Espanya encara sent el segon país de tot el món en número de desapareguts, només després de Cambodja. Però els xiquets no tenen la culpa i mai haurien de ser les víctimes innocents d'aquestes situacions. En 1937, la desfilada de les magues tenia un gran objectiu: els xiquets i xiquetes que fugien de la Guerra Civil Espanyola. Molts ens hagués agradat que avui estigueren amb nosaltres també alguns dels incomptables xiquets i xiquetes que fugen de la barbària de les guerres de l'Orient Mitjà. Seria ideal per a ells majoritàriament educats en religions no cristianes i que, per tant, entendrien malament el nostre costum de Reis Mags. Però no, malgrat la voluntat solidària de la immensa majoria dels valencians, els refugiats no han arribat a València. Havien de travessar abans fronteres i les fronteres no són competència ni dels ajuntaments ni de les comunitats autònomes. Els que governen l'Estat espanyol, els que governen Europa, algun dia hauran d'explicar la seva actitud insolidària. Al finalitzar l'any o començar l'any nou, en el marc del solstici d'hivern, és habitual en totes les cultures properes realitzar una festa vinculada als xiquets i xiquetes. Però tant el Papà Noel com els Reis Mags estan vinculats a la religió cristiana. La multiculturalitat i la diversitat de religions, així com l'existència de moltes famílies sense cap creença religiosa, donen un significat propi a la caravana de les magues i a la seva realització en València. Volem ser una ciutat on tothom càpiga, on tothom es sentisca a gust, on les xiquetes i els xiquets puguen gaudir del seu benestar sense cap tipus de discriminació com exigeix la Declaració de Drets de l'Infant. Esperem i desitgem que esta caravana de les magues siga l'inici d'una nova forma de celebrar els començaments d'any, que respectant les formes actuals, tots els xiquets i xiquetes
puguen gaudir en igualdad de condiciones de l'any nou, per damunt de la forma de pensar, de creure o de viure de les seues famílies. Moltes gràcies.